Us parlarem una miqueta de les etapes de desenvolupament del gos. És important conèixer aquestes etapes i saber què fer en cada una d'aquestes etapes perquè el gos, quan ja estiguem en una edat adulta, sigui un gos, diguem, equilibrat, que sàpiga estar a diferents situacions i que no ens creï més problemes. Ho dividirem en 4 grans etapes, que després podrien subdividir cada una també, però per no fer-ho molt llarg, ho dividirem en 4 etapes, que és l'etapa de cadell, l'etapa de gos adolescent, l'etapa de gos adult i l'etapa més sènior. L'etapa de cadell podríem fer-la arribar fins als 5-6 mesos, també depèn una miqueta del gos. La mida del gos, els gossos més grans de mida triguen una miqueta més a madurar, però bueno, deixem cap als 5-6 mesos. És important que en aquesta etapa proporcionem al gos coses que, diguem, faria en un estat més natural. Una de les necessitats bàsiques del cadell és rossegar coses. Sobretot dintre de la primera etapa de cadell és textures naturals, que és el que mossegaria, diguem, a la natura, i per això, si ens fixem moltes vegades a casa, el que arrosseguen és fusta, trenquen papers. És important que això li proporcionem, no ho reprimim, li proporcionem d'una manera controlada i llavors així pràcticament no ens tocarà res de casa. També és important el tema de la socialització en aquesta etapa de cadell. No ens preocupem gaire que el gos ho vegi tot molt ràpid, moltes coses a la vegada. És un període que és força natural. Si vivim a la ciutat ho podem fer d'una manera supernatural, no cal que anem buscant llocs amb molta gent, amb molts sorolls. Podríem provocar l'efecte contrari, crear sobreexcitació davant aquests estímuls. I bé, tampoc cal, és molt fàcil a la ciutat socialitzar un gos. Si vivim en un poble, sí que potser hem de baixar a algun poble més gran o a la ciutat i estar estonetes petites posant-lo en situacions que no veu habitualment on viu. I molt important el rol que agafem en aquesta etapa. És una miqueta el rol de pares que agafem en aquesta etapa, de cuidar molt, de vigilar on les posem o no. Després passaríem a l'etapa de gos adolescent. Sol ser l'etapa més complicada per la majoria de propietaris d'humans que viuen amb un gos. Per què? Perquè són gossos, si són gossos grans que ja tenen una mida, poden passar bastant i encara es comporten molt com un cadell i estan en una etapa que s'hi comencen a interessar també moltes altres coses. Allò que abans possiblement estava molt enganxat a nosaltres, ara comença a agafar més distància, ens preocupem, els agrada fer-ho tot molt ràpid, la velocitat, perseguir coses. És una part que ha de superar el gos i dintre d'un mínim d'assegurar certes condicions que no es pugui fer mal, no li puguin fer mal, no pugui fer mal a altres gossos, a persones. No ens hem de preocupar gaire de certs comportaments típics d'aquesta edat perquè marxen sols. Un d'ells, molt típic de l'edat de l'adolescència del gos, és perseguir coses. Perseguir ocells, perseguir cotxes, perseguir patinets. Si ens preocupem molt, segurament acabarem creant més problemes i fent-lo que tota la seva vida persegueixi. Aquí és important el rol que agafem. Si quan és molt cadell és un rol més de pare, aquí és un rol una mica més de company, de ser divertit també, sobretot quan anem al carrer o en el parc o així, perquè tot és molt interessant pel gos. És també temes hormonals, el despertar sexual, moltes coses del gos que si no som una mica divertits i som una mica sossos, el gos no ens farà gaire cas. És important agafar aquest rol, una mica de company de jocs, fora, saber també com jugar, això és molt important. Després passem a l'etapa de gos adult, que és una etapa molt xula, quan el gos ja és adult, diguem que ja no ens hem de preocupar gaire del que fa, del que no fa, perquè el gos té molt més autocontrol. Molt important el tema que el gos s'autocontroli, no que el controlem nosaltres. Per això mai és bo basar l'educació i el desenvolupament del gos en control, en obediència. Realment no cal això. Si nosaltres proporcionem al gos un entorn adequat, el gos aprendrà molt més. Sent un bon referent nosaltres i un entorn adequat, el gos pràcticament aprendrà sol a comportar-se. En aquesta etapa adulta és molt com... El rol que agafem és una mica d'amic, de fer coses amb ell, d'anar amb tranquil·litat als llocs, i és una etapa molt xula i molt divertida. I una altra etapa maquíssima dels gossos és l'etapa del gos quan ja és sènior o geriàtric, que en certa manera tornem una altra vegada al rol de pares, perquè possiblement necessitin més cures, estar més a prop d'ells. Els gossos sèniors, com els cadells, necessiten molt contacte físic, en el qual és molt important que els hi proporcionem. Això els dona molta seguretat, molta tranquil·litat i en fi, que se sentin super a gust amb la nostra companyia. És molt important
si teniu problemes o de convivència, alguns problemes de comportament del gos, que us deixeu assessorar per professionals que us puguin ajudar a com superar aquests problemes, especialment en l'etapa de gos cadell i gos adolescent. Si en aquesta etapa sabem fer-ho bé, quan el gos sigui adult estarem molt tranquils i serà un gos que sabrà estar a tot arreu i que ens podrà acompanyar a molts llocs, fer moltes coses junts, que és molt xulo.